I nosaltres pensem, que ja ho vam dir al setembre i ho tornem a dir avui, que tot això que estan dient no és res més que un intent de desviar l'atenció, un intent per desmobilitzar a tota la gent de Catalunya, dels Terres de l'Ebre, de la Ribera d'Ebre, que estem en estat i continuem estant al peu del canó, i com que saben que tenim programada aquesta manifestació el diumenge que ve, estan intentant desmobilitzar-la per tots els mitjans possibles. I estan anunciant que tarden per diferenciar la candidatura predilecta, que la cosa està molt valenta, que la cosa es decidirà aviat, però de moment no hi ha res de tot això. No ens ho hem de creure. Nosaltres hem de seguir la nostra vida i la nostra vida és defensar tot el que hem defensat fins ara, amb tota la gent que ha anat a tots els actes, a totes les manifestacions, amb els 147 ajuntaments que han aprovat mocions en contra, amb els 12 consells comarcals, amb les dues diputacions de Tarragona, de Lleida i amb la resolució del Parlament de Catalunya que deixen molt clarament damunt de la taula quin és el posicionament. I és que no volem un cementeri industrial. I això no us ho faran canviar. Com a coordinadora, com que ara hi ha eleccions, vam considerar oportú de contactar amb tots els partits polítics que es presenten a les eleccions, especialment amb aquells quatre que van aprovar la resolució del Parlament de Catalunya. Com sabeu, van ser Convergència i Unió, el PSC, Esquerra Republicana, Iniciativa de Catalunya, Verds, Esquerra Unida Alternativa. Aquests quatre partits van aprovar una resolució des de març dient que estaven en contra de dintre del cementeri a qualsevol municipi de Catalunya. Però aquests dies ja van veient que hi ha determinats líders de determinats partits polítics, com són Convergència i el PSC, que van amb ambigüitats. Per una banda, a totes les reunions, a totes les trobades que nosaltres ens plantejant, ens han donat llargues. En totes les declaracions que fan, estan dient que han dit que no al cementeri, efectivament, però no ens volen dir que pensen fer a partir del 28 de novembre. En canvi, d'altres partits, nosaltres ens hem posat en contacte i ens han signat inclús un document comprometent-se a que continuaran rebutjant aquest cementeri a la propera legislatura. Així ho han fet Iniciativa de Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, Esquerra Republicana de Catalunya, Solidaritat Catalana per la Independència i Reagrupament. Insisteixo, el PSC i Convergència no han signat el document i a més, tampoc no hi ha el seu programa de treball. I la qual cosa, entenem que deixen les portes obertes a futura negociació aquesta qüestió del cementeri. De fet, tampoc, Tomàs, el presidencial de Convergència i Unió, que les enquestes diuen que probablement acabaran les eleccions, ja s'ha estimat per el PP i per el PSOE prometent estabilitat a Madrid a canvi d'una sèrie de compensacions per a Catalunya. Pensem que alguna d'aquestes negociacions, alguna d'aquestes coses que es dirien o que s'acceptarien serien que no s'entenen molt a Catalunya. Tot això s'ha de desenvolupar per part de tothom, però sobretot, al marge d'aquests comportaments dels diferents grups polítics, la veritable força està en el poble, la veritable força està en la gent. Tota la gent que estem avui aquí, tota la gent que ha anat a les manifestacions, a tota la gent que continuarà anant a les manifestacions, i és molt important aquest diumenge que ve, el dia 7, anar tots i totes a Ascó a cridar ben fort que no volem un cementeri. Ho hem de fer perquè Ascó, com sabeu, continua sent el candidat predilecte del govern, continua sent el candidat predilecte de Resa, continua sent el candidat predilecte de la MAC, continua sent el candidat predilecte per tothom. I us ho dic